Nois! El Mundial de Clubs és l'únic títol que ens falta. És per això que hem de sortir al camp ben motivats, d'acord? A la temporada anterior us vaig triar una cançó. Us vaig fer un vídeo per la Champions. Us vaig llegir poesia. Però se m'han acabat les idees. Ja no se m'acut res més. Tranquillo, mister. Sta tutto pensato. Io so che tu hai fatto questo film di Gladiator per la finale della Champions. Non è male. Però io ho fatto un altro film per il Mondiale. Molto motivante. Molto contento. Ivra cadavra. Ah! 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 Attenzione video. Appunti? Gravando, eh? Azione! El meu nom és Gladiador. Zlatan! Zlatan! Ibrahimovic! Hi havia un somni que era Abu Dhabi. I hem de guanyar al Mundial de Clubs. E ora migra la camera, molto infadato. Un poco más. Molto bene. Che? Motivatos, no? Home, Zlatan, això fa dormir les abelles. Jo també he fet un videoclip. Mira, ja veuràs, Iniesta, que bo que és. Fot-li la burra. Supercopa d'Espanya, Supercopa d'Europa, Mundial de Clubs, Mundial de Clubs. Oh, quina passada, anem a Abu Dhabi i el Mundial de Clubs volem guanyar. I tots colers, 4, 5, 6, visca la mare que ens va parir. Supercopa d'Espanya, Supercopa d'Europa, Mundial de Clubs. Carles, Carles! Calla, que em despistes, paio! Supercopa d'Espanya, Supercopa de... Hòstia, mister! Així no hi ha qui es motivi, collons! Això que heu fet no serveix per res. És un desastre. Ja em direu ara com ho fem per motivar-nos, eh? Tranquilo, mister, que si perdemos se prepara un cassette con mis mejores chistes para animarnos. Por ejemplo, el chiste este que dice que es un hombre que va por la calle y se encuentra a otro y le dice, perdone, ¿la calle es Saboya? Dice, hombre, si salta usted muy fuerte... Os cuento otro, os vais a entrenar. ¿Lo veis? Esto sí que es motivación. La verdad es que sí.